Sí que ens mirarem això de senyalitzar més bé els lavabos públics, és a dir, hauríem de trobar un sistema de senyalètica que no ho farem d'una setmana per altra, perquè això és complicat i s'ha de fer bé, és a dir, que trobéssim la manera de senyalitzar aquests espais, perquè és veritat que hi ha persones que necessiten un lavabo públic i dir-li que la millor solució és que entri en un bar o en un lloc així, tampoc és la millor solució. Per tant, en prenem nota, compro una cosa de que quan sigui possible abordar-la.